Les llegendes d'en Rocaguinarda. Tradició i literatura han contribuït a forjar un Rocaguinarda de ficció, superposat al real. Aquestes llegendes retraten un personatge coratjós, benvolent, temerari, agosarat i orgullós. En Rocaguinarda literari, de Cervantes a Verdaguer. A El Quixot, Cervantes, 1547-1616, retrata un Rocaguinarda cortès, cavallerós i justicier. La seva personalitat impressiona l'hidalgo manxec, segons el qual la fama del bandoler no hay límites en la tierra que la encierren. En Perot hi és retratat com un personatge forçat a delinquir, que busca una oportunitat per redimir-se. Per la mateixa època, Lope de Vega, 1562-1635, publica Roque Dinarte, una peça teatral d'èxit basada en el bandoler del Lluçanès. Francesc Vicenç García, el rector de Vallfogona, 1578-1623, que va conèixer el bandoler, li dedicà un sonet que comença amb aquests mots. Quan baixes de Montseny, valerós roca, com si una roca de Montseny baixara, mostres al món ta fortalesa rara, que per a tu sa fúria tota és poca. També Jacint Verdaguer, 1845-1902, escrigué sobre Rocaguinarda. Quatre narracions seves recullen algunes llegendes del bandoler, que també és objecte d'un romanç inacabat. Moltes són i ben sortoses les festes d'en Rocaguinard. Si voleu sentir ses gestes, jo vos les aniré contant. Mercè de Pecanins, l'amor de Rocaguinarda. La novel·la Perot el bandoler, d'Anicet Salvans, 1956, fa referència a Mercè de Pecanins, l'amor olostenc de Rocaguinarda. Tot i que es tracta d'un personatge probablement fictici, la seva popularitat l'ha convertit en un símbol que ha passat a formar part de la cultura i el folklore a través de la parella de gegants del municipi, en Perot i la Mercè. Segons el relat, en Perot i la Mercè es coneixen de nens. En Perot passa per la masia de Pecanins, li demana aigua i queda fascinat per la seva bellesa i tracte. Quan Rocaguinarda li manifesta la intenció de casar-s'hi, ella li posa com a condició que abandoni el bandolerisme. En Perot s'hi nega, però manté l'oferiment. Finalment, per evitar-li patiments, en Perot allibera la Mercè del compromís de casar-s'hi. Tot i així, la seva relació s'enforteix encara més. Quan en Perot ja ha decidit acceptar l'indult i anar-se a Nàpols, coincideix amb la Mercè a la fira de l'hostal del Vilar. Es produeix un moment de tensió amb l'hereu Riera, un dels pretendents de la Mercè.
En Perot fingeix un rampell de gelosia i afirma davant seu que no pensa tolerar que parli mai més a ella, fora que la facis la teva muller. Avisa un capellà i, enmig d'una alegria desbordant, fa que es casin allà mateix. En Perot ja pot marxar tranquil, amb la seguretat que la seva Mercè és una dona feliçment casada. Serà l'última vegada que la veurà. Les perles de la reina Margarida. A El Escorial hi havia un frare que era argenter. La reina Margarida, esposa de Felip III, li havia encarregat que li portés unes perles per al monestir. Quan les duia de camí, va topar-se amb Rocaguinarda. Les perles eren amagades dins unes nous. Els bandolers van voler menjar-se-les i van descobrir l'engany. El frare digué la veritat i Rocaguinarda li confessà el seu desig d'abandonar l'activitat delictiva. Li va tornar les perles i li va fer d'escorta. En arribar a l'Escorial, el frare va demanar als reis l'indult per a Rocaguinarda. Malgrat l'aparença llegendària, alguns autors consideren que el relat podria tenir una base real a causa de la font escrita de què procedeix, un monestir amb forts lligams amb la reialesa. El fantasma de l'església del Pi i el carrer de Perot lo Lladre. Segons recull Joan Amades, un capellà de l'església del Pi de Barcelona va fer una missa sense escolar. Al cap d'alguns dies va morir. A causa d'aquesta missa mal celebrada, la seva ànima anà al purgatori, d'on no podria sortir fins que celebrés una missa correctament, amb ajudant. Cada dia, l'ànima en pena del capellà es presentava a l'altar major i cridava, preguntant amb veu trista, «Qui m'ajudarà?» Una nit, un lladregot es va amagar a l'església i va sentir la veu que feia la pregunta. El lladregot li contestà, «Jo us ajudaré». Entre tots dos van celebrar correctament la missa. El capellà va beneir el lladregot i li va dir, «Que Déu t'ho pagui i et faci bo». Va desaparèixer i se'n va anar al cel. Les paraules del sacerdot van impressionar de tal manera el lladregot que va canviar de vida. Hi ha qui diu que el lladregot era Rocaguinarda, que hauria donat nom al carrer de Perot lo Lladre, proper a l'església.